Com? Vostè, mirant cap a la càmera, Sí. dir-li a la gent de Sant Celoni el que estan a punt de veure. Home, jo us agraeixo molt que em passeu, que em feu aquest minicicle amb la pell cremada, la piel quemada, perquè aquest és el seu títol autèntic, i per Companys, Procés a Catalunya. Dues pel·lícules que jo m'estimo molt i que desitjo que en el Montseny caiguin molt bé i us agradin i revivifiquin el vostre cineclub. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Vinga, tornem-hi. Això ja ho tenim fet. Em sap greu no anar-hi, però no, és igual. No. M'agradaria molt anar-hi, però bueno, ja. Vostè està A molt. més, a mi el Montseny m'agrada molt. De fet, vostè va fer el servei militar. Jo de jovenet, clar, jo vaig fer les milícies universitàries a Santa Fe del Montseny, o sigui, el Matagalls, el Turó de l'Home, tot allò, jo m'ho estimo tot allò, i sempre que puc he anat el Montseny és la muntanya que m'estimo. Me l'estimo més que Montserrat. Montserrat, i també hi he anat, però té unes connotacions ja eclesiàstiques. Jo he anat a presentar pel·lícules. El Companys. Jo vaig presentar el Companys, em vaig passar un dia dintre del monestir passant la pel·lícula i fent col·loqui amb tots els de la... També m'hi vaig tancar quan el Proceso de Burgos, però això és una altra història. Ara, si haig d'escollir entre Montseny i Montserrat, escollo el Montseny. Me n'alegro.